Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dilluns, estrenant l'última setmana del mes d'abril. Després de repassar l'actualitat del matí amb els companys dels serveis informatius, és el moment d'obrir la segona part del Bon Dia Tarragona, com sempre, com és habitual, en format d'entrevista. Avui, per parlar de qüestions relacionades amb la seguretat a la ciutat de Tarragona, amb l'incivisme, en fi, de diferents aspectes que tenen en relació amb l'actuació, amb la feina de la Guàrdia Urbana de Tarragona, avui en volem parlar amb la seva responsable política, la consellera de Seguretat Ciutadana de l'Ajuntament de Tarragona, Cristina Guzmán. Senyora Guzmán, molt bon dia. Molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos en aquest matí de dilluns. Malauradament hem de començar per l'actualitat que ens deixa aquest cap de setmana la detenció d'un noi, gairebé podríem dir d'un nen, menor de 14 anys, acusat d'un presumpte delicte d'agressió sexual amb una noia també de 15 anys al centre de Tarragona. És una operació que han dut a terme els Mossos d'Esquadra, però li pregunto, en fi, com a consellera de Seguretat Ciutadana, quina reflexió li porta aquest fet, a aquests fets, en fi, que sorprenen per l'edat tan jove d'aquests, dels protagonistes? Sí, evidentment, en primer lloc, doncs, condemnar, doncs, totes aquestes actituds violentes, aquestes agressions sexuals envers a la figura de la dona, en aquest cas d'una nena de tan sols 15 anys. Són casos, evidentment, que són puntuals, que es donen doncs molt poquetes vegades i no se n'hauria de donar mai, però estem parlant d'un menor inimputable de 13 anys, amb la qual hem de doncs assegurar la seva presumpció d'innocència, hem d'esbrinar realment què és el que ha passat, com han succeït els fets, però a primera instància doncs condemnar i deixar doncs als Mossos d'Esquadra i ara a la DGAI, a la Fiscalia de Menors, doncs que facin la seva tasca i doncs intentin corregir doncs aquestes accions, no, per intentar erradicar-les. Mm-hmm. Els fets es van produir aquest dissabte a la nit, la matinada de diumenge, en un pàrquing, en una zona, en un espai del carrer Governador González, per tant, al centre de la ciutat, en un pàrquing que dona de fet a un edifici de la Rambla Nova, una zona on hi ha alguns bars, oci nocturn. Clar, li pregunto ja des del punt de vista de la Guàrdia Urbana, perquè és evident que, com dèiem, aquest és un cas que porta els Mossos d'Esquadra i Fiscalia de Menors, però la Guàrdia Urbana creu que s'hauria d'intensificar potser la vigilància o el control en hores nocturnes, els caps de setmana, potser en aquesta zona del centre de la ciutat? Vale, en primer lloc hem de deixar clar que és un fet puntual. Estem parlant de persones que es coneixien, no? O sigui, una agressió sexual que s'ha dut doncs, a l'entorn de la víctima, que hem de recordar que el 80% pràcticament d'aquestes agressions sexuals o dels abusos sexuals doncs, succeeixen amb el mateix entorn. Primer, puntualitzar doncs, això, no? De que són fets aïllats, però nosaltres com a Guàrdia Urbana, com a Mossos d'Esquadra, el que fem és intensifiquem, evidentment, la vigilància durant les nits, durant els dies que hi ha doncs, oci nocturn. Tenim dispositius doncs, a la part alta, tenim dispositius doncs, a la part baixa i a tots els llocs on doncs, hi ha bars o oci nocturn de referència. No? O sigui, nosaltres aquesta tasca ja es realitza. Ara bé, si s'introdueixen dins d'un edifici, bueno, de vegades els fets que succeeixen no són, tenen difícil vigilància, però sí, evidentment, nosaltres estem per millorar al 100% la seguretat de la ciutat. Per aquesta zona, aquest espai de carrers al voltant de Governador González, vostès com a Guàrdia Urbana tenien la sensació, tenen constància de que és una zona, entre cometes, més conflictiva precisament per la concentració d'alguns locals d'oci nocturn? No, i tampoc havíem tingut fets d'aquestes característiques, no? O sigui, deixem clar, és un fet aïllat. Ara, evidentment, allà on hi ha molta gent, normalment acaben passant coses, no? Nosaltres, i així ho tenim planificat, és a dir, on sabem que hi haurà una gran afluència, doncs intensifiquem la seva vigilància, però no, evidentment, no teníem cap agressió sexual en aquest carrer en els darrers anys, doncs, per part de les estadístiques, ni dels fets, ni cap altra situació denunciada. Mm-hmm. Ja que parlem d'agressió sexual, per ser recordem que la Guàrdia Urbana té una unitat específica, no?, per atendre dones d'atenció a la víctima. D'atenció, sí, sí. A la víctima. Exacte. Que no sé si en casos com aquest també es posen a disposició del... Evidentment. En aquest cas de la noia tan jove, de 15 anys. Sí, sí, evidentment. El que passa és que aquestes investigacions acaben portant-la a una unitat d'investigació dels Mossos d'Esquadra i potser nosaltres sí que fem la primera atenció si ens trobem al carrer amb la víctima, però per no doncs fer una victimització excessiva, en una segona victimització el que fem és que les declaracions
en aquests casos, tan puntuals com aquest, ja ho porti tota la investigació des de Mossos d'Esquadra. Hem començat l'entrevista amb Cristina Guzmán parlant dissortadament d'aquests fets lamentables que ens han sorprès aquest cap de setmana, però que d'alguna manera tenen relació, com dèiem, segurament per la zona on es va produir aquesta agressió sexual, amb temes d'oci nocturn. Precisament parlant arran d'oci nocturn i dels esdeveniments que s'han produït els darrers anys a la part alta de Tarragona, una de les qüestions que ja sí que volem entrar en matèria, en competències de Guàrdia Urbana i de Seguretat Ciutadana Municipal, és el tema de les càmeres de videovigilància. No? Aquí hi ha un projecte en marxa, això es durà a terme. Explica'ns una mica com està la col·locació, la instal·lació d'aquestes càmeres en diferents espais del casc antic de la ciutat. Bé, doncs, davant de l'alarma generada, no?, per diversos fets que s'havien succeint, doncs, a la part alta, hi havia una demanda veïnal per tal de que s'implementessin aquestes càmeres de videovigilància, i després de realitzar reunions amb diferents entitats veïnals de la part alta, doncs, vaig prendre la decisió d'aquest govern, no?, d'implementar aquestes càmeres de videovigilància. De fet, el que vam fer va ser un estudi dels carrers on hi havia hagut més incidència, més fets delictius o més actes incívics, i en base a aquests carrers i la possibilitat de fer la seva connexió, perquè no és tot aquí la vull, doncs aquí la poso, doncs en base a això hem fet doncs un mapa amb la localització d'aquestes càmeres de videovigilància. S'està realitzant el projecte. Tenim un pressupost de 120.000 euros per la seva instal·lació, i 150.000 euros, perdona, per la seva instal·lació, i un cop estigui finalitzat, entri a contractació, doncs pot trigar uns 3 mesos en adjudicar, i el que triguin, doncs, en executar. La idea és que estiguin implementades abans de finalitzar l'any. Uh-huh. I ja estan decidits, doncs, els llocs? Sí, els carrers són... Tenim 25 punts, però potser n'augmenten alguns altres, perquè ara ens deien també a veure si podíem allargar fins a l'ascensor de l'amfiteatre, perquè ha sigut víctima de bastants atacs. Però... Sí, els carrers són els més cèntrics, sempre quan la fibra i els edificis municipals estiguin a prop. Vull dir, és que per fer-ho bé i fer-ho ràpid necessitaven que hi haguessin edificis municipals a prop d'on volem instal·lar aquestes càmeres, no? I segurament no estan totes les que ens agradarien, però és un gran nombre i ens permetrà, doncs, tindre molt controlada la zona. Això que vol dir, doncs, que aprofitaran, m'imagino, doncs, l'Ajuntament o l'antic Ajuntament del carrer Major? Sí. Tots els edificis que tenim en propietat a la part. I amb això ja poden cobrir les necessitats que... Es cobreix fixat 25 càmeres. 25 càmeres abans de final d'any. Seria una mica... Aquest, sí. Bueno, una mica no. És l'objectiu. És l'objectiu. Alguna més n'hi haurà. Perquè el tema de les càmeres, realment, per l'experiència que tenen, vostès creuen... Les càmeres de videovigilància... Que serveixen, que tenen utilitat? I tant. Tenen utilitat. Primer, tenen un efecte dissuasori. És a dir, no? El delinqüent, si no veu l'oportunitat clara de cometre el delicte, doncs no, i si veu que hi ha vigilància, no hi ha ausència de vigilant, no? Doncs és una facilitat per ell per poder cometre aquest delicte. El fet de que hi hagin càmeres ja fa que un s'ho pensi 2 vegades, no? Després és aquesta percepció de la gent, no? El ciutadà que té, no? Diu, hosti, estic vigilada per una càmera, si em passa qualsevol cosa. I després una tercera cosa molt important és que a les unitats d'investigació ens permet, doncs, ens facilita molt les coses a l'hora de poder identificar els autors dels fets. No és el tot. Vull dir, les càmeres, no és la solució total, no? Perquè tenen les seves deficiències i tenen un efecte de desplaçament del delicte, però ens ajudarà moltíssim i ens complementarà una miqueta, doncs, amb la unitat mòbil de denúncies, amb els serveis planificats a la part alta, amb els plans que tenim conjunts amb la Mossos d'Esquadra. Vull dir, al final és un tot, amb la policia de proximitat que entra als comerços. Vull dir, el que hem de fer és que cada vegada Tarragona, doncs, sigui més segura, i anem amb aquesta línia. No? Vostè és partidària, per exemple, de cara a l'any que ve, o més endavant, d'instal·lar més càmeres en altres zones de la ciutat, si calgués, si sobretot hi ha una demanda dels veïns? I li pregunto, clar, un altre cop pel tema amb el que hem iniciat l'entrevista, no? Si ara crea una alarma social aquests fets al cap de setmana de l'agressió sexual.
Anem a veure. Nosaltres estem disposats a càmeres de videovigilància allà on faci falta, evidentment, però no hem de convertir la ciutat en un gran hermano. O sigui, al final el que nosaltres hem de mirar si realment en aquest carrer hi ha hagut l'índex de fets delictius i cal posar una càmera de videovigilància. No podem anar posant càmeres perquè sí, perquè al final estaríem vulnerant doncs, la intimitat de les persones. I a dia d'avui a la Guàrdia Urbana no tenen constància de que hi hagi altres zones o altres carrers que siguin especialment preocupants. Sí, sempre n'hi ha, i sobretot quan mires carrers que són sotmesos a gran afluència de persones, no? Sempre hi ha carrers que poden ser interessants de cara en un futur de continuar aquesta implementació de les càmeres de videovigilància, com en el seu dia on van ser al barri del Port. L'altre dia vam poder frustrar un robatori amb força a la part baixa perquè teníem les càmeres de videovigilància i els agents de la Guàrdia Urbana que es trobaven a la sala de control ho van veure, van adreçar la patrulla i van poder procedir a la detenció, no? O sigui, nosaltres estem en aquesta línia, però entenem que no tots els carrers han de portar... S'ha de buscar un equilibri, per dir-ho d'alguna manera. A les urbanitzacions allà van, per cert, també hi ha un projecte, no?, d'instal·lar adjudicatge de lectors de matrícules, que són també càmeres, no? Exacte. Expliqui'ns, doncs. Doncs tenim 17 lectors de matrícules, que, com bé es diu, també són càmeres de videovigilància, que el que fan és doncs, gravar 20 segons del vehicle que accedeix a cadascuna d'aquestes urbanitzacions. I bé, estarà ja implementat, està adjudicat, tenen uns 5 mesos per la seva execució, també és una altra de les obres que tindrem ja finalitzades de cara abans que acabi l'any. Uh-huh. I quines urbanitzacions? És a dir, arriben a totes les urbanitzacions? Són totes les urbanitzacions de Llevant, i de fet ara amb una millora que s'ha posat al contracte, de les 3 millores, o sigui, 3 càmeres més de videovigilància per complementar algun punt que ens havia quedat així més fluixet, i sí, pràcticament totes, fins a la Mora, vull dir. La finalitat, clar, és també controlar el pas de vehicles per evitar possibles robatoris, per possibles delictes. També creu que és una eina útil? Evidentment. No només per això, O sigui, en el moment que un vehicle amb algun requeriment pendent, que tingui una recerca per complimentar un requeriment o que estigui relacionat amb antecedents per fets de delictes contra el patrimoni, aquestes càmeres de videovigilància enviaran un senyal a la nostra sala de control i ens diran, ei, aquest vehicle està relacionat amb persones que es dediquen a delictes contra el patrimoni, no? Això facilita molt la feina als cossos policials. Mm-hmm. Parlem de més qüestions, també d'actualitat. Ara fa pocs dies s'ha posat en marxa una novetat, diria, a la Guàrdia Urbana, que és una oficina mòbil, no? Doncs que això, que és mòbil, que va transitant per diferents punts de la ciutat de dilluns a divendres. Quin és l'objectiu, quines funcions té aquesta oficina mòbil de la Guàrdia Urbana? Bé, quan vaig arribar, el que volia potenciar sí o sí era la policia de proximitat, no? Perquè entenc que el ciutadà, la seva demanda és tindre un policia a prop, al que poder preguntar-li, al que poder doncs, manifestar-li totes aquelles inquietuds i necessitats, no?, que trobava del dia a dia envers a la seva seguretat o a qualsevol altre aspecte de la ciutat. Així doncs, el primer que vam fer era implantar doncs, tot el tema del pla de districtes, no?, que tenia molt a veure amb la policia de proximitat i el seu comerç. I ara el que hem fet és una passeta més i és implementar l'oficina mòbil de denúncies doncs, per arribar-nos a estar, que els veïns de la zona doncs, tinguin per referència que X dies a X hores tenen allà una oficina de denúncies per anar doncs, a transmetre totes aquestes inquietuds i per poder-li donar resposta. No? Uh-huh. O si ja ha passat qualsevol fet o no saben, tenen algun problema de convivència amb els veïns. No? O sigui, una miqueta d'assessorament més enllà de poder recollir una denúncia si... Ara li anava preguntar, és a dir, també es pot presentar una denúncia més enllà de... Sí, si són denúncies senzilles de tipus tríptic que va amb el formulari allà mateix les recolleixen. I aleshores la idea és que cada dia de la setmana estigui en una zona, en un barri de Tarragona. I sempre en el mateix dia perquè la gent tingui... Mateix dia, mateixa hora als diferents barris. Mm-hmm. Sí, sí. Parlant de policia de proximitat, no?, aquest concepte que vostè vol potenciar al màxim, imagino que això implica fer reunions periòdiques amb veïns, amb comerciants... Què detecten? És a dir, per exemple, en els darrers mesos, dels diferents contactes que deuen tenir amb diferents entitats i col·lectius de la ciutat i en diferents barris de Tarragona,
Què detecten? Detecten una preocupació especial per algun aspecte en concret? Bueno, els veïns tenen diverses queixes, alhora que també t'agraeixen, no? Quan veuen que estàs donant una resposta i que realment doncs, cada vegada ets més proper, però en general doncs, tenen diferents problemàtiques. O sigui, al final hi ha una problemàtica recurrent, que són les molèsties de la via pública de sorolls, perquè si uns nois ja estan jugant a l'escapepark, vull dir... que si a la plaça Sedassos doncs tens la problemàtica, no, de que si ja veuen, no, hi ha bars que extrapolen la seva activitat i acaben doncs venent consumicions a molt baix preu doncs al jovent que està allí, i això genera doncs molèsties als veïns que poden dormir, el consum de substàncies a la via pública. Et trobes doncs, petites problemàtiques que anem treballant i anem fent el seguiment des de la unitat de proximitat, anem trucant, ens anem reunint, no? Per tal d'anar donant resposta a aquestes necessitats, i al final amb la pressió policial doncs fem que es desplaci o que s'acabi el problema. No? No detecten però un problema especialment greu en alguna zona de la ciutat? No, especialment greu. No tenim problemàtiques, podem tindre problemàtiques d'ocupacions, que són ja més complexes, però que és el dia a dia de del ciutadà, les petites problemàtiques que per ells són greus. O sigui, al final no hem d'oblidar que el que tingui un problema amb un veí del quart pis que no li deixa dormir, per aquell veí és un problema molt important, no? I allò s'ha de treballar, i per això tenim una unitat de mediació que treballa amb el veí. Vull dir, hi ha una feina molt important, i a cadascuna d'aquestes queixes ens les prenem amb molt d'interès per intentar solventar, perquè entenem que el problema per aquest veí és greu. El que sí que està clar és que durant el 2021, i així em sembla que ho van analitzar en l'última reunió de la Junta Local de Seguretat, el nivell de fets delictius ha baixat en general. Un 22%. I com ho valora això? Potser també per l'efecte de la pandèmia, o la pandèmia crec que aquí no té res a veure? No, perquè aquí ja sortíem d'una pandèmia, i de fet... els robatoris amb força van baixar una barbaritat, un 45%, els robatoris amb violència van baixar pràcticament un 25%, i la totalitat dels delictes doncs van baixar, doncs això, no, que dèiem, un 22%. Són dades molt bones. O sigui, pensa que una ciutat com Tarragona en els darrers 5 anys venia tenint 11.000 i pico fets, i ara estem en 8.900. Les dades parlen per si soles, són dades molt bones, i hem de continuar amb aquesta línia. O sigui, al final hem d'erradicar qualsevol fet delictiu, hem d'esvair qualsevol oportunitat de cometre un delicte, i això ho hem de fer doncs mitjançant picar pedra, no? Feina, reunió amb els veïns, policia de proximitat, càmeres de videovigilància, vull dir, són molts factors que ens ajudaran a poder anar reduint aquestes xifres. Ara, quan parlava fa un moment d'això de les preocupacions dels veïns del seu dia a dia, que cadascú té la seva preocupació greu i rellevant, estava pensant, i en fi, com que citava també qüestions de molèsties de joves a la nit, i al llarg de l'entrevista ha anat sortint tot el tema de l'oci nocturn, li pregunto, arriba el bon temps, botellots, un altre cop segurament en tindrem, perquè a més això... Ha arribat per quedar-se, no? La pregunta és... Bueno, primer, ha arribat per quedar-se, i si creuen que ha arribat per quedar-se la Guàrdia Urbana, si tenen alguna mena de pla o de previsions, és a dir, com actuem, com ha d'actuar la policia local en temes com aquest? No crec que hagi arribat per quedar-se tan com ho van viure, no? Perquè era conseqüència de la pandèmia, era conseqüència d'aquell toc de queda, era conseqüència de fins a tal hora, no? I a partir l'oci nocturn tancat, totes aquelles conseqüències van generar, no, els macrobotellots. Doncs això no passarà. Pot ser que hi hagin botellots, vamos, entenem que no, perquè l'oci nocturn està fent bé la feina i està recuperant tota aquesta clientela que doncs d'alguna manera havien agafat aquest hàbit, no, d'anar al consum doncs més econòmic. Però així tot nosaltres estem des del dia 1, o sigui, tenim serveis planificats d'oci nocturn amb conjunts amb Mossos d'Esquadra, i ens posem doncs en zones conflictives com pot ser plaça Sedassos, que us estava comentant anteriorment, que és un dels punts que, per exemple, ens genera més problemàtica de botellot. De fet, hem denunciat darrerament a tots els establiments de la mateixa plaça Sedassos per extrapolació de la seva activitat i vendre aquestes begudes doncs a baix preu, no?
podem trobar fets puntuals, però aquests fets puntuals que ens trobem ara mateix són prepandèmia, perquè la problemàtica a plaça Sedalsos hi ha estat sempre, no? El que passa que hem intentat, doncs, el que dèiem, esvair-la o erradicar-la o minimitzar-la tot el possible. Clar, però ja que ha sigut a plaça Sedalsos, que ha sortit al llarg de la conversa en diferents ocasions, clar, aquest és un dels punts calents, si em permet l'expressió, però fins a quin punt l'Ajuntament i la Guàrdia Urbana té competències per acabar amb aquest problema? Nosaltres hem de fer complir les ordenances i la llei d'espectacle i d'activitats, vull dir, no podem anar més enllà. Al final, l'oci nocturn, els bars també tenen els seus drets, no? El que hem de buscar és de l'equilibri, que parlàvem abans, no? La convivència. Però aleshores això és fer complir els horaris, per exemple? Es fan complir, és que amb el pla, amb el dispositiu que tenim, Mossos d'Esquadra i Guàrdia Urbana en conjunt, totes les nits d'oci nocturn, està. O sigui, tenim la policia, la unitat de policia administrativa dins de la Guàrdia Urbana que es dedica, doncs, precisament a controlar, no només a mirar que si estan complint l'horari, sinó a mirar que tinguin la documentació de que l'activitat que estan realitzant és la que poden realitzar, etcètera, etcètera. Estem parlant, i ara que parlàvem de la plaça dels Sedassos, estava pensant a més en les graderies del circ que hi ha allà i que són, que a vegades han estat objecte precisament d'actituds incíviques, i d'això en volem parlar durant els propers minuts, ja per anar acabant l'entrevista amb Cristina Guzmán, de l'incivisme i sobretot de l'incivisme de les accions vandàliques, especialment en elements patrimonials, perquè és evident que es pot pintar en moltes parets i en moltes persianes d'establiments comercials, però quan això té una incidència en monuments que són patrimoni mundial, doncs encara és més greu. I aquí la Guàrdia Urbana fins i tot ha fet un informe molt exhaustiu, no? Diligències policials. Hem obert dues diligències diferents. Una, com bé explicaves, és que ha passat, o abans de Santa Tecla, aproximadament de l'any anterior, ens vam adonar, doncs, que havien proliferat les pintades de la part alta d'una manera desmesurada i afectaven, doncs, el nostre patrimoni històric, no? D'aquí que vam dir, hem de fer alguna cosa, no podem seguir així. Les denúncies per ordenances municipals, doncs, sembla que no dissuadien, doncs, l'activitat, tot i que les teníem identificades a les persones i denunciades en diverses ocasions, doncs, d'alguna manera, no dissuadíem de que continuessin amb aquestes accions, i el mal que estàvem fent al nostre patrimoni històric era ja realment greu. I per aquest motiu es van obrir des de la Guàrdia Urbana unes diligències policials. Es van anar primerament a parlar amb Fiscalia de Medi Ambient per tal de si ells veien recorregut el que volien fer, i el que volíem era tipificar aquests danys, aquestes pintades, com a danys al nostre patrimoni històric. I Fiscalia mediament els hi va agradar molt la proposta, de veritat, que va ser molt treballada, i a partir d'aquí el que es va fer va ser agafar totes les denúncies dels edificis tant municipals com de la Generalitat, de la Diputació, de l'Arquebisbat, no? O sigui, de patrimoni històric, que formulessin denúncia. Es va fer un reportatge fotogràfic de cadascuna d'aquestes pintades, es va fer un estudi grafològic i es van imputar a tres persones per aquests fets. Això ara té un recorregut judicial. Aquestes persones poden enfrontar a penes de 3 mesos a 3 anys de presó, o de 6 mesos a 3 anys de presó, ara no recordo bé. I un cop van finalitzar aquestes diligències, vam dir, bé, i la resta de la ciutat, què? Perquè, de fet, no és patrimoni històric en molts casos, però estan generant uns danys a la imatge de la nostra ciutat, doncs, molt, molt important. Doncs vam tornar a parlar amb fiscalials i vam proposar a veure què és el que podíem fer. Ens van dir, home, podem tractar com a danys d'interès general a la nostra ciutat, i a partir d'aquí ara s'han obert unes noves diligències en les que estan obertes. Ara estem recollint les denúncies de tots els afectats. Hem demanat la col·laboració de les entitats veïnals, de les administradores dels edificis, dels comerciants, per tal de que formulin denúncia. Hem fet un tríptic molt senzill, un formulari molt senzill a la Guàrdia Urbana per acollir aquestes denúncies. Necessitem el reportatge fotogràfic i la factura proforma o el cost que els hagi generat, doncs, restablir la persiana a la façana en el seu origen i netejar, doncs, aquestes pintades. Està obert aquestes diligències, ara estem treballant. La primera setmana vam acollir fins a 11 denúncies. I, bueno, el que volem és fer una macrocausa per danys als interessos generals de la nostra ciutat. És a dir, sumant-ho tot, és a dir, les pintades, els actes incívics amb elements patrimonials... Aquestes diligències ja estan. Això ja està. Ja està, ja està tot. I ara la macrocausa aquesta de la que parla és... La macrocausa, doncs, en l'interès general, en la resta de façanes i edificis i comerços de la nostra ciutat. I calculen aproximadament, tenen una xifra rodona del cost dels diners que pot arribar a suposar, per exemple, les pintades a béns patrimonials de la ciutat?
tenim un cos, per exemple, nosaltres des de l'Ajuntament tenim un departament que es dedica a fer neteges i ell està pressupostat en 100.000 euros i amb aquests 100.000 euros, amb el que costa, doncs ho fa tot. No té per què sobrepassar. Ara bé, els béns privats, i depèn de quin sigui l'edifici de patrimoni històric i quins siguin els danys, doncs pot ser molt elevat. Anem acabant, senyora Guzmán, per acabar amb obres a la pròpia caserna, l'equipament principal de la Guàrdia Urbana a Tarragona. A la caserna de la Guàrdia Urbana hi ha un parell de qüestions, un parell d'obres, no?, de projectes, que no sé si estan a punt de començar o no, de millores de les instal·lacions. Sí, per una banda tenim la galeria de tir, que s'ha de fer doncs, al costat del pàrquing de l'edifici. És una galeria de tir de 25 metres, i estan finalitzant el projecte, calien uns informes que jo crec que durant aquesta setmana ja estarà i podrà entrar el que ve sent el procés de contractació, que ja sabem que pot ser un 3 mesos entre que s'adjudica, es licita, s'adjudica i demés. I després, per altra banda, teníem unes deficiències molt importants de la seva construcció a l'edifici a la comissaria de la Guàrdia Urbana, que era la impermeabilització de la teulada, no? O sigui, allí hi ha moltíssimes goteres, cada vegada que plou, doncs allò entra aigua per tot arreu, el pla dur està fet malbé, hi ha humitats, vull dir, és un problema molt greu per una comissaria doncs, tan jove, no? I el que farem és, amb un pressupost de 120.000 euros, doncs restablir, impermeabilitzar tota la teulada, i així acabar doncs, amb aquesta problemàtica, que al final és un edifici nou, que si no el cuidem ara i no refem doncs, aquestes mancances, el podem perdre i després els danys doncs, seran molt més greus. L'edifici, si no m'equivoco, es va inaugurar fa 9 anys? Sí, el 2013. Per tant, és una deficiència... estructural, si hem mirat de... Preocupant en el sentit de que no es van fer bé les coses en el seu moment. No es van fer bé les coses, i després el procés per tal de redemanar responsabilitats és molt difícil, perquè allí vam anar bé... doncs diferents empreses que van van tindre problemes econòmics i van passar concurs d'acreedors, vull dir, ja molta problemàtica. No poden presentar queixa o no poden buscar responsabilitats com a ajuntament. Sí, es poden buscar, però la resposta d'aquestes aquesta búsqueda serà molt difícil de trobar una indemnització per restablir el que van fer malament. En qualsevol cas, perquè es tiren pilotes fora unes empreses a les altres i difícilment podrem restaurar-ho. En qualsevol cas, aquestes obres de la teulada seran per aquest any? Es poden fer aquest any? Sí, la idea és que si es finalitza el projecte com toca i la memòria ja està bé feta, doncs el que trigui en licitar-se, adjudicar-se. Molt bé, doncs així acabem aquesta entrevista avui amb Cristina Guzmán, la consellera de Seguretat Ciutadana de l'Ajuntament de Tarragona. Senyora Guzmán, moltes gràcies i fins la propera. Moltíssimes gràcies. Avui parlant de Seguretat Ciutadana, d'incivisme i malauradament començant l'entrevista amb una de les notícies més destacades d'aquest dilluns i d'aquest cap de setmana, la detenció d'aquest noi de 13 anys acusat d'un presumpte delicte d'agressió sexual. Així hem començat aquest matí de dilluns aquí al Bon Dia Tarragona. We'll be right back.